a fer l'entrega del Premi Joan Lliteres a l'associació Abrol. La paraula al seu president Perfector. Molt bon dia a tothom, senyor director general Joan Galera, el balde de Sant Cervera, Antoni Cervera, regidores, regidors, amigues, amics, és un honor per mi trobar-me avui aquí dediquem-vos unes senzilles paraules de gratitud. Molta satisfacció i orgull representar una vegada més l'associació a prop en qualitat de president. Avui és dilluns 1 de febrer de 2010, festa en la qual el poble de Son Cervera recorda bonament el seu estimat metge don Joan Lliteres, que va acabar amb la malaltia de la pesta, com molts de vostès recordaran. Si em permeten l'atreviment, els diria que tant de bo que arribés el dia en què el càncer, la malaltia amb la qual treballa dia a dia i la nostra associació a prop, quedàs erradicat per sempre més, de ben segur que la festa seria ben grossa. Però mentre esperam amb esperança i valentia l'arribada d'aquest somiat dia, els diré que a prop no descansa, que lluita i treballa per oferir a qualsevol ciutadà o ciutadana que ens trobin afectats directe o indirectament per la malaltia del càncer, el suport i recolzament que necessitin. Aquí dins la sala, supos que hi ha gent que m'ho coneix a prop, però altra gent tal vegada no saben qui és a prop. Qui és a prop i què fa a prop. Evidentment, jo duia preparat qui érem i qui no som, no ho sabem perfectament, però crec que la regidora, la senyora Conchi, pues, ho ha deixat molt detallat i crec que tornar a repetir el mateix seria una miqueta, per la meva part, voler recordar massa. Però sí que m'agradaria, si m'ho permeten, és recordar una anècdota sobre un comentari que ens va succeir en els inicis de la nostra associació. La nostra associació va néixer, ara farà uns 7 anys, en il·lusió d'un grapat d'amics, d'intentar arribar allà un tal vegada per mancances o per qüestions que ara no venen al cas, no arribi a la sanitat pública o no arriba a la medicina, i és intentar ajudar psicològicament i moralment els malalts i els seus familiars. I va néixer molta il·lusió i amb ganes de fer moltes coses, sabint que començaven de zero i que això era molt difícil. Aquest comentari el va fer un senyor, una persona, i me'n recordo que me va comentar, bueno, avui en dia, així com està la malaltia càncer, tan escampada, tant de malalts, tantes famílies afectades, una associació que neix molta il·lusió, molt de sentiment, que és molt guapo, però crec que quasi que hi haurà un saco roto, que diu, no? Serà quasi un significant, no sabrà la feina que feis, no t'apareix, m'ho va comentar. I jo li vaig dir que tenia moltes ganes de fer coses i que per contestar-li li volia posar un exemple si m'ho permetia. I me va dir que sí. I si m'ho permeteu també el vos comentaré. És una historieta que vaig llegir un petit llibre, però crec que s'acopla perfectament a el que a prop fa avui en dia. I és de que hi havia una platja, nosaltres que vivim en una illa i en tenim moltes, una platja molt gran, un parell de quilòmetres de llarg, hi havia dos senyors que venien per un cap i salta per l'altre i s'anaven veient. I així com s'anaven acostant, n'hi havia un que s'acotava i s'acaba la mà, cada vegada, cada 2 o 3 passes, i salto el veia d'en fora i només pensava, i aquest bon senyor què deu fer? Deu fer gimnàsic. I quan s'encontraren, se saludaren, bones tardes, bon dia, no sé, i li va contar que li podria fer una pregunta, li va contestar, sí, sí, per descomptat, dic, no, és que el veig observant fa una bona estona i veig que vostè dona 2 passes, s'acota, fa un gest en sa mà, se torna a caminar i se torna a aixecar sa mà. Me podria dir què fa? Dic, pues sí, miren, vostè sap que en aquesta platja la mà puja i baixa, però puja i baixa 2 o 3 metres. I ha baixat i ha deixat moltes estrelles de mà al descobert, a mils. Dic, jo l'únic que faig cada passa és tirar una estrella dins la mà.
I que el senyor no se'n va riure, però li va dir, molt bé, no? I però crec que en tant de mils d'estrelles no fa coneixedor. Aquest bon senyor se va acotar, va agafar una estrella i li va dir, no sé si fa coneixedor, però ni aquesta li estan salvant sa vida. I li va tirar dins la mà. Jo crec que a prop el que vol és intentar arribar a la màxima quantitat de gent possible. Evidentment, tal vegada no puguem arribar a totes les estrelles, però ho intentarem. I ara, si m'ho permet, vull donar les gràcies de la millor manera que prou sap fer. I és amb paraules senzilles, però plenes de veritat. Gràcies, i donar una vegada més per aquest premi Joan Lliteres, que dediquem a tots, des de prou, si m'ho permeten, dediquem a tots i a cada un dels que amb el seu temps i dedicació gratuïta aporten benestar, refugi, calma i seguretat en aquest camí difícil i abrupte. I resumiré les meves paraules dient que a prop podria dir han sembrat i han nascut, han cultivat i han crescut. I esperem i desitgem i de tot cor que aquesta petita llavor que un dia varen sembrar, que varen cultivar i que per ell que va endavant, no sigui més que la collita d'una immensa i giganta bon fruit que hagi donat aquesta collita per al benestar de tots. I només una vegada més gràcies i per gràcies de molt bon cor.